C'est intéressant de voir qu'il se passe beaucoup de choses ici contre le gaspillage alimentaire, surtout sur un marché d'une grande taille. En France, on a aussi le marché de Rungis, qui est l'équivalent. Ils ont aussi développé des initiatives contre le gaspillage alimentaire et je pense que c'est un secteur où c'est vraiment clé d'avoir des actions parce que c'est des quantités très importantes. Estem molt contents des de Condis de ser aquí avui per explicar el nostre projecte de la donació de mermes tant als estudiants com als diferents experts del sector que han vingut avui com a oients i molt contents també perquè he pogut sentir algunes ponències i la veritat que molt interessant i m'ho apunto per l'any que ve i per l'altre i moltes gràcies per tot. Em sembla una gran iniciativa amb un centre de comercialització d'aliments tan important com tenim aquí a Catalunya, que és Mercabarna, dedicar un espai al coneixement i sobretot a les persones que puguin reciclar-se i als nous professionals que s'incorporen al sector que tinguin un espai de reflexió sobre els temes que preocupen al sector agroalimentari.